Gèneres Regenerats parlarem de la cúmbia. Quin és l'origen de la cúmbia? Quins altres estils s'han originat a partir de la cúmbia? Per què la cúmbia s'ha estès per tots els països llatinoamericans donant variacions locals ben definides? En aquest capítol ens parlarà Jaime, músic i creador del grup Pa Lo Que Sea. Hola a tothom, benvinguts una setmana més a Gèneres Regenerats. Avui us parlarem d'un estil ben comú i que, tot i tenir un origen geogràfic ben definit, ha derivat en nombroses variants en cadascun dels països de Llatinoamèrica, fusionant-se amb el substrat cultural de cada país. És un estil melòdic, rítmic i molt ballable, la cúmbia. La cúmbia, a més, ha estat un estil que, partint d'una instrumentació tradicional, ha permès afegir nous instruments com la guitarra elèctrica o els sintetitzadors i altres elements electrònics en el que normalment s'anomena electrocúmbia. El fet de que, especialment a partir de mitjans del segle XX, s'unís amb elements folclòrics d'altres països llatinoamericans, ha generat una gran diversitat de ritmes i estils derivats de la cúmbia i que s'han estès per tot el món. El seu origen està clarament situat al Carib colombià, en la regió propera a la desembocadura del riu Magdalena. És, com passa en altres casos a tota Amèrica, el resultat de la fusió entre la cultura indígena, la negra africana i la europea. Això és fàcilment visible en la instrumentació de l'estil, on s'utilitzen canyes de mill, gaites colombianes anomenades cuisís i on es distingeixen la gaita macho i la hembra, i les maraques, pròpies de la cultura indígena. Per altra banda, trobem diversos tipus de tambors de clara procedència africana, on s'acostuma a distingir entre el llamador, l'alegre i la tambora, que fa el paper d'una espècie de bombo. Per fi, el vestuari i la lírica tenen un clar origen espanyol. Aquesta fusió es va donar durant l'època de conquesta i colonització donant un estil sincrètic al que també acompanyen balls i altres tradicions culturals associades. Més endavant s'han incorporat altres instruments més moderns i d'altres orígens com l'acordió, el clarinet, el contrabaix, entre d'altres. La forma original de la cúmbia és exclusivament instrumental, amb uns patrons rítmics variables segons la instrumentació en compassos de 2x4 o 2x2. Tanmateix, les formacions més antigues són les que estan formades per músics que toquen una espècie de flauta que s'anomena canya de millo, o pito travessau. Actualment, però, els instruments més característics són el cuisí o gaita colombiana, amb les que s'interpreten estils propers com el porro o el merengue, i els diferents tambors. Normalment s'accepta que altres estils com el porro, el bullarenga, el paseo, la xalupa, la pulla o el merengue són derivats de la cúmbia. Segurament la cúmbia és l'estil més difós a la Llatinoamèrica, on ha anat prenent característiques locals i fins i tot, en alguns casos, s'ha anomenat de forma alternativa si bé tots aquests estils veuen del mateix tronc comú. Així trobem al Perú la chicha, amb les seves variants andina, amzònica i nortenya. A l'Equador ha donat variants com la cúmbia iarabizada o la cúmbia triste. A Veneçuela ha arrelat especialment en forma de cumbiamba, que és el tipus de cúmbia tocat amb acordió i canyes de mill. Hem de tenir en compte que l'acordió va ser introduït a Sud-amèrica al segle XIX, especialment per emigrants procedents d'Alemanya a través dels ports veneçolans. A Xile és un dels països on més influència ha tingut i ha donat importants artistes com el cas de Chico Trujillo, que ha popularitzat l'estil entre noves generacions. A Mèxic ha tingut especial rellevància la cúmbia nortenya i és on es va originar inicialment la tecnocúmbia. A Argentina trobem la cúmbia villera, la santafesina i la bailanta, d'enorme importància local. Allà la cúmbia ha arribat especialment influïda per la cúmbia peruana. Per altra banda, més enllà del seu arrelament a tot el continent, una de les coses que més ha ajudat a la difusió, a la consolidació i a facilitar la participació popular és la celebració de diferents festivals i concursos centrats en la cúmbia. També s'ha considerat l'important paper que juga aquest estil en els carnavals més importants de Sud-amèrica i de forma molt rellevant el de la Barranquilla. Entre els festivals més coneguts estan el Festival Nacional de la Cúmbia José Barros, que se celebra anualment a El Banco, província de Magdalena. Va ser declarat Patrimoni Cultural de la Nació pel Congrés de Colòmbia el 2013. També trobem el Festival Nacional de la Cumbiamba, de Cereté, a la província colombiana de Córdoba, i el Sirenato de la Cúmbia, també anual de Puerto Colombia a la província d'Atlántico.
Volem destacar en especial el Festival de Cúmbia Autòctona del Caribe Colombiano i el de Bailadores de Cúmbia, que se celebren anualment a Barranquilla, ciutat que, per aquest motiu, juntament amb el seu carnaval, es pot considerar com la capital oficiosa de la cúmbia colombiana. Sabies que cada tambor dels que porten les formacions cumbieres té un nom propi i es van passant dels mestres als seus alumnes a qui els deixen en herència? I ara, veiem alguns dels representants internacionals més importants de la cúmbia escoltant alguns dels temes que els van portar a la fama. Comencem per José Barros, nom amb com es coneix en José Benito Barros Palomino, l'autor de la que és considerada la cançó més emblemàtica de la cúmbia colombiana, La Piragua, que parla d'una embarcació propietat d'un tal Guillermo Cubillos que navega pel riu Magdalena, l'eix fluvial més important de Colòmbia, fins a arribar a la població de Chimichagua. Me contaron los abuelos que hace tiempo navegaba en el Cesar una piragua que partía del Banco Viejo Puerto. En segon lloc, mencionem a Luis Carlos Meyer, nascut a Barranquilla, fill de pares originaris de les illes del Carib, la mare originària de Martinica i el pare de Trinidad i Tobago. És conegut com el rei del porro, un estil pròxim a la cúmbia i amb el que també va tenir grans èxits. El porro també va néixer a la costa atlàntica colombiana, originalment amb una instrumentació similar a la de la cúmbia, però ha evolucionat més cap a formacions orquestrals i de ball. Escoltem aquí La Cúmbia Cienaguera, una cançó on l'acordió pren un gran protagonisme, juntament amb els arranjaments de metall. Meyer va anar a viure a mitjans dels anys 40 a Mèxic, on se'l considera l'introductor de la cúmbia colombiana, que ha evolucionat més tard en la cúmbia mexicana. Yo bailan la cumbia porque la cumbia es matola. La cumbia cienaguera que se baila suave sola. La cumbia cienaguera que se baila suave sola. La bailan en Santa Marta y la... Escoltem ara a Luis Eduardo Bermúdez Acosta, més conegut com Lucho Bermúdez. Fou un dels primers innovadors que van experimentar amb l'adaptació dels ritmes locals del Carib colombià i els va adaptar al llenguatge musical contemporani de l'època. La seva forma de treballar va tenir gran ressò a la resta d'Amèrica Llatina. Lucho Bermúdez va ser, probablement, el principal responsable d'haver fet que la cúmbia i el porro es convertissin en el principal símbol de la música colombiana a nivell internacional des de la dècada de 1940. En quart lloc, escoltem Pacho Galán, que a part de músic, multiinstrumentista i compositor, era també director d'orquestra. Se'l reconeix com el creador del merecumbé per haver composat la cançó Cosita Linda, que aquí podem escoltar. La paraula merecumbé ve de la fusió del merengue i la cúmbia colombianes. El patró rítmic d'aquest estil va ser creat pel percussionista Pompilio Rodríguez i és un estil molt orquestrat i ballable. Es va crear als anys 50, època en què estaven naixent també molts nous estils a l'illa de Cuba com la batanga, el mambo i el cha-cha-cha. I continuem amb Sonia Bazanta Vides, més coneguda com a Totó la Momposina. És la cantant de folclor colombià més coneguda arreu del món. És originària de Talaiga Nuevo, al Carib colombià, i una estrella internacional de la World Music, a l'haver participat de molts esdeveniments internacionals com el WOPMAT, WOPMEX i publicar alguns àlbums amb el segell Real World Records de Peter Gabriel. Ha investigat i cantat diversos gèneres del Carib colombià vinculats a la cúmbia, rebent importants premis a Colòmbia i internacionals. Entre els seus grans èxits internacionals està Yo me llamo Cumbia. I acabem aquesta llista sense deixar de banda algun representant de la tecnocúmbia o electrocúmbia.
Tot i que molts cops es refereix amb aquest nom a la derivada de la cúmbia mexicana, hi ha importants representants d'origen colombià com són els grups Bomba Estéreo i Sistema Solar, que es van unir per fer aquest èxit internacional anomenat Carnavalera i inspirat en el Carnaval de Barranquilla. Tots dos grups han suposat una reconnexió amb les noves generacions i han entrat més tard en contacte amb altres estils llatinoamericans com el reggaeton i el trap. Bomba Estéreo ha aconseguit importants èxits internacionals amb cançons com Fuego, Fiesta o Ojitos Lindos, en col·laboració amb Bad Bunny. Sabies que a la ciutat de Barranquilla, on es celebren importants festivals de cúmbia i els carnavals més importants de Colòmbia, existeix un recinte al qual anomenem Cumbiódromo? A imitació del Sambódromo de Rio de Janeiro, on es balla la cumbiamba, és a dir, dues línies, una d'homes i una altra de dones que avancen en línia recta mentre van ballant passos de cúmbia. I portem la cúmbia cap a casa. Dins l'escena catalana volem començar amb dos grups procedents de la mateixa ciutat colombiana, Pereira. Els primers són l'Ambalú. Van néixer l'any 1984, primer de tot com un grup d'investigació. Es van dedicar a aprofundir sobre els diferents ritmes del litoral del seu país, elaborant treballs de camp que els van permetre conèixer i aprendre de forma directa dels mestres portadors de la tradició afrocolombiana. Després de molts anys van tenir diferents etapes d'investigació, apropiació i projecció d'aires folclòrics, participant en diferents esdeveniments dins dels que s'han de destacar el Festival Nacional de Gaitas i Pito Atravesao, el Festival del Baile Cantao i el Festival del Tambor, entre d'altres. A finals dels anys 90 es van establir a Barcelona, on la seva evolució musical va continuar, presentant ara una nova proposta on intervenen ritmes, instruments moderns i tradicionals, aconseguint un mestissatge i un so absolutament nou. Van ser reclamats per col·laborar per diversos artistes catalans o establerts a Catalunya de l'anomenat mestissatge o so Barcelona per col·laborar en els seus projectes. Aquests mateixos artistes van col·laborar després en el seu primer treball a Europa, Me voy con el gusto, produït musicalment per Orbe Ortiz Perera i entre els que van participar Color Humano, Macaco, Manu Chao i Amparanoia, amb el resultat d'un disc realment singular i amb els millors exemples de la cúmbia feta a Catalunya que podem trobar. El seu segon disc, Mil Colores, és un exercici més purista on toquen diversos estils colombians, cúmbia, porro, champeta, i integrat per cançons de composició pròpia, demostrant l'alt nivell musical de la banda en tots els aspectes. Absolutament recomanable. Ay, kumatila matila ye. Kumatila matila ye. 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 I continuem amb Pa lo que sea. Aquest grup, també procedent de Pereira i establert a Catalunya al voltant del mateix temps que l'Ambalú, és, a part d'una banda de música colombiana, una companyia de teatre al carrer, amb espectacles musicoteatrals i concerts de música folclòrica colombiana, com Rompe Candela, No me conoces i La fiesta comienza. A més, realitza cursos i tallers de teatre i música colombiana i acull i ajuda a músics iberoamericans a desenvolupar els seus projectes. D'altra banda, també crea i produeix espectacles per a promocionar la cultura colombiana. El grup sempre ha mantingut una part de la seva formació a la seva Pereira natal, on fan tasques d'integració social i treball divulgatiu per a infants. A Catalunya van enregistrar el seu únic àlbum, A ritmo de corazón, però també han editat algun single juntament amb Los Chicos Altos, com Turntables on les Rambles, i investigat sobre la història local barcelonina. També han participat en la creació d'algun innovador projecte de la factoria circular, com el cas del Rodafonio. En tercer lloc parlem de Dominguet, un dels grups que va formar part d'una interessant escena de la música catalana on es va fusionar el rock amb altres ritmes com la rumba, flamenco, reggae, ska i molt especialment la cúmbia.
on es van acompanyar dels Lambalú per fer la seva cúmbia catalana, com podem escoltar a Cúmbia Bruja. El fet de que el seu cantant i líder, en Joan Garriga, fos un notable intèrpret d'acordió facilitava la transversalitat amb altres estils. El grup, provinent de la Garriga, anomenava la seva música pachanga, fent referència a la música que toquen les orquestres a les festes de poble, sovint com un popurrí de cançons. La banda va tenir una gran repercussió en altres països europeus, especialment a França, on se'ls tenia com un cert referent de la música que es feia a Barcelona en aquells moments de canvi de segle. I seguim amb En Paranoia. El grup liderat per la granaïna Amparo Sánchez va néixer a Madrid l'any 1997. La seva relació amb l'escena catalana i el fet que l'Amparo va viure molts anys a Catalunya fa que estigui molt relacionada amb els grups catalans que van fusionar estils llatinoamericans com la cúmbia, però també ranxeres i estils Tex-Mex, candombe i estils caribenys com el reggae, l'esca, entre d'altres. Ha col·laborat també amb molts d'aquests grups, com el cas de l'excel·lent cançó Cúmbia Colombiana de l'àlbum Me Voy Con Gusto de Lumbalú. Una altra característica de totes aquestes bandes va ser el seu caràcter reivindicatiu i l'haver fet costat a molts moviments socials amb els quals sempre van demostrar la seva solidaritat, compromís i predisposició a difondre les seves causes de tipus ecologista, feminista, antixenòfob i progressista. Sabies que una de les particularitats del ball tradicional de la cúmbia és que la dona fa servir una espelma encesa que va deixant anar parafina per defensar-se del festeig de l'home, mentre que l'home porta un barret típic colombià anomenat vueltao, amb el qual juga a apagar l'espelma? Continuem amb la secció que us ajudarà a conèixer millor la cúmbia en un sentit molt ampli. Comencem amb un llibre, El libro de la cumbia, que porta com a subtítol Resonancias, transferencias y trasplantes de la cumbia latinoamericanas. Compilat per Juan Diego Parra Valencia i prologat per Julio Mendívil, compta amb la participació de diversos autors que descriuen les diverses variants que la cúmbia ha anat prenent a cada país llatinoamericà des del seu origen a la costa nord del Carib colombià. Està editat per l'editorial d'una de les discogràfiques que més referències de la cúmbia colombiana ha editat al món, anomenada Discos Fuentes, a partir de la investigació científica feta per l'ITM, Institut Tecnològic Metropolitano, de la ciutat de Medellín. Un altre llibre interessant és La cumbia, síntesis musical de la nación colombiana, publicat per la revista colombiana de folklore i escrit per Delia Zapata Olivella, on es fa una aproximació més bé històrica de l'origen de la cúmbia. En aquest sentit, és bastant complementari del llibre anterior, on l'enfocament és més aviat geogràfic. També fa l'estudi no només des del punt de vista musical, sinó també des de l'antropològic i coreogràfic. I passem dels llibres a l'audiovisual. Imprescindible per aprendre més sobre la cúmbia és veure el documental Yo soy la cumbia. El podem veure al YouTube, l'enllaç el podem trobar al text del nostre podcast, on es fa un repàs per les molt diverses expressions basades en aquest gènere, des de les més pures i folclòriques a les més comercials, des de formacions molt bàsiques fins a grans orquestres de ball. Tanmateix, veiem l'àmplia difusió que ha tingut a tota Llatinoamèrica. En el documental se la tracta com el gènere de música més difós a tot el continent, des de Mèxic a la Patagònia. Al documental intervenen músics i investigadors de tots els països, on es demostra que inclús en cada país hi ha diferents variants i se la tracta com un element vertebrador de la identitat llatinoamericana i de canalitzador de les reivindicacions socials i polítiques. També veiem les diferents visions i opinions que al voltant del gènere s'han anat establint. Doncs bé, família, acabem aquí l'episodi d'avui. Esperem que us hagi agradat i resultat interessant. La cúmbia és un estil molt permeable i, com heu pogut veure, s'ha anat adaptant a tots els llocs on s'ha anat propagant per la seva cadència, la facilitat per ser cantada i ballada i la barreja de ritme i melodies fàcilment assimilables.
En el proper episodi veurem un estil també d'origen latinoamericà, tot i que de més al nord, que ens ha donat algunes de les cançons referents de la música romàntica i suau. Però mentrestant, gaudiu del ritme i l'alegria de les cúmbies que us hem deixat a la nostra playlist, on descobrireu des de les primeres i clàssiques cançons d'aquest estil fins a la seva evolució en la fusió i la incorporació progressiva de diferents instrumentacions, ja siguin acústiques, elèctriques o electròniques. Doncs ara sí, us dic adeu i ens veiem a la propera sessió de Gèneres Regenerats de Ventilador Music per seguir comentant música diversa per gent diferent.